I avui a l'entrevista de la primera columna ens acompanya el diputat d'Esquerra, Lluís Salvador, bon dia. Hola, molt bon dia. Gràcies per acompanyar-nos, gràcies per vindre. Just quan s'ha anunciat la creació d'un fons de transició nuclear que aportarà 24 milions d'euros anuals a les zones nuclears, un fons de transició nuclear que l'origen de tot plegat és aquell impost nuclear que fa molts anys que venim parlant i que encara no s'havia pogut materialitzar, no? Fa molts anys que treballem en el tema. De fet, és la tercera vegada que ho provem. Esta vegada sembla que hem superat en tots els obstacles. Fent una miqueta de perspectiva, el 2014 ja vam aprovar al ple del Parlament el primer impost nuclear, on ja es determinava que un 10% de la seva recaptació, aproximadament en aquell moment parlàvem de 6 milions d'euros, anés destinat a la reactivació econòmica. El 2014 estàvem tot just pocs anys després de l'accident de Fukushima, on s'hi van prendre decisions com, per exemple, l'estat alemany, que va tancar totes les centrals nuclears, i van quedar a Alemanya zones com la Ribera d'Ebre, que vivien a l'entorn de les centrals nuclears, i de cop i volta, a través d'una decisió provocada per un fet, com un accident gravíssim que es produeix al Japó, va repercutir a que moltes comarques com la Ribera d'Ebre quedessin d'avui per demà absolutament paralitzades i desertitzades. A partir d'aquell moment, alguns companys diputats del Parlament van dir que això no ens pot passar aquí, no pot passar que un dia hi hagi una decisió política de tancar les nuclears i que ens quedem en la feina per a fer i en una comarca que en aquests moments viu d'una forma bastant generalitzada a l'entorn de l'economia que genera la central nuclear, no només a Ascó, sinó també a Vandellòs. Aquell intent va ser tombat pel Tribunal Constitucional, el govern del Partit Popular ho va recurrir, el Tribunal Constitucional va tombar l'impost, tot i que s'havia recaptat durant un parell d'anys. Després, el 2017, quan jo estava com a secretari d'Hisenda, vaig tornar a fer una segona versió de l'impost nuclear, adaptant el nou impost a el que va dictaminar la sentència, una sentència llarguíssima del Constitucional. Vam adaptar-ho al que va dir el Constitucional, vam introduir aspectes més mediambientals per poder superar els entrebancs de la doble tributació que considerava el Tribunal Constitucional. El govern del Partit Popular automàticament ho va tornar a recurrir. Hi ha el canvi de govern a Madrid, el PSOE no vam aconseguir convèncer-los que retirés el recurs al Constitucional i finalment el Constitucional una vegada més ho va tornar a tombar-ho. A la llei de mesures del 2020 introduïm un nou impost, esta vegada ja fem una orientació exclusivament mediambiental i aprovem en el context de la llei de mesures del 2020 l'impost, un impost que vam titular impost sobre les instal·lacions que afecten el medi ambient. Aquell impost que s'aprova el 2020 supera el TC, el Tribunal Constitucional, per tant, ja hem superat el gran entrebanc que ha estat sempre el Tribunal Constitucional. 2021 l'impost ja ha estat aplicant-se, per tant, ja s'ha recaptat parcialment, només mig any, i ara el que fem és, a través de la llei de mesures que acompanya els pressupostos del 2022, introduir una esmena a l'impost creant el fons nuclear. Hem sigut molt prudents per evitar tots els entrebancs que ens hem anat trobant històricament i aquesta vegada sembla que ho tenim tot ben definit i ben muntat perquè quan aprovem els pressupostos, que hasta en este dilluns no les teníem totes, el dilluns, com bé sabeu, a través d'un acord amb els comuns aconseguim superar les esmenes a la totalitat i ara, aquesta setmana, ja tenim tots els 1.000 entrebancs que hem tingut, que portem anys i mesos treballant de forma intensa, ara ja ens aventurem a explicar-ho i comunicar-ho públicament. I això ens porta a que una vegada s'aprova la llei de pressupostos i la llei de mesures, l'any que ve, durant 4, 5, 6 mesos, hem de redactar
el reglament del fons nuclear. De fet, recuperarem els reglaments que havíem preparat per les versions anteriors. Clar. Estem fent ja ajustaments. Per tant, la primera meitat de l'any que ve s'haurà de fer la tramitació del reglament, que té una tramitació similar a la d'un decret de llei, i per tant, en aquest cas, doncs, necessitarem un mig any per a poder-lo aprovar. Al final de l'any que ve, a partir dels 155 milions que recapta l'impost, 120 venen de les nuclears, la resta venen d'altres tipus d'empreses. Estos 120, al final de l'any que ve, generaran un fons de 24 milions d'euros, d'un 20% d'estos 120 milions d'euros. I això ens portarà que si durant el 2020 s'aplica l'impost, fem el reglament, s'ha de treballar per part del Departament de Treball i Empresa, o Empresa i Treball, perdó, un pla d'inversions, a 1 de gener del 2023 hauríem d'estar en disposició d'invertir cada any 24 milions d'euros. Que no és poca cosa. Segons este reglament o l'adaptació d'aquests reglaments que s'havien preparat, com es traduirà això al territori? Com es vertebrarà l'arribada d'estos diners? És a dir, quin tipus de projectes es podran beneficiar? D'entrada, és important ser-ne conscients de la magnitud de la xifra. 24 milions d'euros és una xifra que, si som capaços de gestionar-ho bé, invertir-los bé, i tenim un horitzó fins al 2030, que és quan la vida útil de les centrals nuclears expira, per tant estem parlant de 8, 9, 10 anys, en funció de cada reactor se li acaba la vida útil, un al 29, l'altre al 30, l'altre al 31, per tant estem parlant d'una mitjana de 9 anys. Si durant aquests 8 anys, perdó, si durant aquests 8 anys, aquests 24 milions d'euros els invertim bé, podem transformar el territori. Quin territori? L'entorn de Vandellòs, per tant la comarca del Baix Camp, l'entorn d'Ascó, la Ribera d'Ebre, i una part del Baix Ebre, una part del Priorat i una part de la Terra Alta. Per tant, té un impacte sobre 5 de les comarques de la demarcació de Tarragona, 3 de les comarques de les Terres de l'Ebre. En la redacció del reglament el que ha de definir és qui ho gestionarà. La llei diu que la gestió li correspon al Departament d'Empresa i Treball, que en definitiva és el departament que té la capacitat i la responsabilitat d'impulsar projectes econòmics, i dins del fons, dins de la gestió del fons, la llei també diu que hi han de participar-hi els consells comarcals, també altres administracions locals, això s'acabarà de pactar durant les properes setmanes, i la definició de les finalitats també queda clar a l'esmena que incorporem a la llei, que és en activitats de caràcter socioeconòmic, en l'objectiu de generar un teixit alternatiu. Quins projectes concrets? Els que l'òrgan gestor del fons dirigit per al Departament d'Empresa, en aquest cas pel conseller Roger Torrent, acabarà pactant i acabarà determinant. També dins de l'òrgan gestor dels fons, a suggerència del CETESC, del Consell Econòmic i Social de Catalunya, que va elaborar un dictamen que és preceptiu en l'elaboració de la llei de mesures, va aportar o va suggerir una millora, que és que també hi participen els ens socioeconòmics dels territoris afectats. Per tant, s'intentarà anar generant un ampli consens entre el govern de la Generalitat, els ens locals, ajuntaments i consells comarcals, i també les entitats socioeconòmiques del nostre territori per anar determinant en quins projectes hem d'invertir aquests recursos, i a partir d'aquí doncs, hem de ser capaços, des del territori, de fer-ho molt bé, per a aquests diners no vagin a arreglar voreres, com ha passat en altres moments històrics, sinó que vagin a dinamitzar, generar una economia alternativa, promoure els polígons que tenim. Tenim un polígon que és el Molló, un polígon urbanitzat en una inversió feta des de fa molts anys, sense empreses, i segurament sabem per què no hi ha empreses, sabem que hi ha uns problemes de costos unitaris i per tant hem de ser capaços d'anar revertint les barreres d'entrada d'inversions externes i també ajudar a les inversions endògenes, als inversors locals, perquè puguem anar creant aquest teixit alternatiu. Parlem de 3.000 llocs de treball directes entre les dues centrals nuclears.
segurament algunes estimacions parlen de fins a 6.000 llocs de treball indirectes, directes i indirectes, per tant estem parlant d'una activitat difícil de substituir i per tant necessitem un període de llarg de temps per anar fent una inversió constant, sistemàtica, rigorosa, per anar aconseguir que quan tanquen les nuclears puguem tenir vida a les comarques. I posar-se fil a l'agulla a preparar aquests projectes, no? Suposa, perquè també el que no pot passar és que hi estiguin els diners. Exacte. I encara no estiguin els projectes a l'abast, no? Exacte. L'any que ve és important que mentre es redacta el reglament comencem a fer un pla d'inversions, identificar quines són les inversions prioritàries i posteriorment desenvolupar els projectes. Ja portem molts de mesos en idees, pensant propostes, però que evidentment ha d'allà haver la constitució de l'òrgan rector i en aquest sentit també li hem demanat al Departament d'Empresa i Treball que comenci a elaborar uns plans d'acció. Ells que són els que gestionen a través d'acció, que és l'òrgan que té el govern de la Generalitat, les inversions externes, que identifiquen quines són les prioritats, quines són les principals mancances que tenim al territori. I a veure si som capaços d'anar donant valor afegit al polígon de Molló, a la zona de Flix, que com bé sabeu també plou sobre mullat perquè va patir fa uns quants anys la deslocalització de la planta d'Ercros i per tant tenim també un problema afegit de falta d'activitat econòmica i evidentment els dos municipis centrals principalment afectats que són Vandellòs i Ascó i si som capaços d'anar generant alternatives econòmiques. Per això era tan important també que es pogués aprovar el pressupost per al 2022, el pressupost de la Generalitat, perquè un pressupost també d'això, els ingressos que rep l'administració a partir d'aquest nou impost sobre les instal·lacions que incideixen en el medi ambient. Content, per tant, d'aquest acord a última hora amb els comuns per a tirar endavant el pressupost? Sí, sí, no, almenys no les teníem totes. Evidentment, aprovar els pressupostos és molt important per a la sostenibilitat d'un govern i, per tant, hi havia motius més que sobrats per tenir unes elevades expectatives en què es pogués acabar tancant aquest acord amb els comuns, però des de la perspectiva territorial, i jo personalment que poca broma, porto treballant en aquest projecte des del 2014, per tant estem parlant de 7 anys, picant pedra, intentant-ho diverses vegades per aconseguir que arribéssim on hem arribat. Evidentment, diumenge, quan s'estava acabant de perfilar el possible acord amb els comuns i les desavinences internes dins del govern, que han sigut públiques i notòries, al final doncs, haver-ho pogut tancar, que de fet es va tancar ahir la nit, avui dijous, ahir la nit es va acabar ja de definir i concretar les esmenes i en aquest sentit doncs, molt contents i molt satisfets de que s'hagués pogut tancar l'acord amb els comuns. És un acord positiu, un acord satisfactori i a nivell del territori doncs, també ens permetrà poder començar a ficar fil a l'agulla en aquest fons nuclear que des de la meva perspectiva personal crec que el país li deu a les zones nuclears no deixar-les penjades. Durant 30 anys han estat produint una part molt important de l'energia que ha consumit Catalunya, assumint uns riscos que ahir vam veure, malauradament, en la mort d'un bomber de l'empresa, riscos que no són menors. I en aquest sentit el país li devem a les zones nuclears que el dia que es tanquen les nuclears, que s'han de tancar, perquè com més velles se fan les centrals, més alts són els riscos, i per tant s'han de tancar, i no podem deixar aquestes comarques penjades el dia que es tanquen les centrals nuclears, i per tant em semblava que és una de les coses que per responsabilitat històrica hem de fer i hem d'aconseguir concretar durant els propers mesos. Centrant-nos en el pressupost de la Generalitat, hi ha hagut crítiques des del territori, partits de l'oposició com el PSC, per exemple, han dit que és una contradicció que el pressupost més expansiu de la història de la Generalitat sigui el més baix per a les Terres de l'Ebre. No sé des d'Esquerra si teniu aquesta percepció també. El més baix? En quin sentit? Que hi ha menys inversió per a les Terres de l'Ebre. D'entrada, dues consideracions. Una,
l'anàlisi dels pressupostos d'un govern a partir de l'annex d'inversions és una anàlisi fet per, diguem-ne, com diem en política, per P1 o P2 d'anàlisis pressupostari. Per entendre-nos, el pressupost de la Generalitat té 38.000 milions d'euros. 42 incorporem tot el seu sector públic. Per tant, estem parlant de 42.000 milions. L'annex d'inversions reals n'hi té 3.000, dels quals només 1.500 estan territorialitzats i la resta són genèrics. Per tant, valorar un pressupost de 42.000 sobre 1.500 és una anàlisi de molt poc rigor i de molt poc coneixement de com funcionen els pressupostos. A més, 200 articles que s'incorporen en la llei de mesures, que a més defineixen coses com les que estem avui parlant, que ens porten a 24 milions. Per tant, l'anàlisi dels pressupostos s'ha de fer de forma global. Els pressupostos ens porten 28.000 llocs de treball nous a l'administració de la Generalitat. 17.000 mestres, professors, professores, 17.000 metges i infermers i infermeres, 5.000 nous professors i mestres. Per tant, els pressupostos tenen un impacte molt positiu sobre els nostres sectors públics i sobre la qualitat de les prestacions en els elements centrals per als que està definit la Generalitat. La Generalitat té tres principals missions: salut, per tant, hospitals, educació i treball, assistència social, i una quarta, perdó, que és l'àmbit de la seguretat. S'incorporen 1.000 nous Mossos d'Esquadra, agents rurals i bombers. És un creixement molt expansiu, però és un creixement molt expansiu adreçat als serveis socials, als serveis públics, no pas a les inversions. Quan algú parla i valora els pressupostos en funció de les inversions, estem parlant d'una política de fa 20 anys, de l'antiga política. Avui en dia, un govern que es considera d'esquerres, l'orientació dels seus pressupostos la posa a la salut, a la sanitat, als serveis socials i a la seguretat. I aquí és on hi ha els recursos. L'àmbit d'inversions, que és un àmbit avui marginal, tenim els 36 milions d'euros que s'han anunciat, que són més que els que hi havia l'any passat, que són més que els de l'any anterior. Per tant, hauríem de tirar molts anys enrere per a trobar una inversió d'aquestes dimensions. Però, en tot cas, no és el transcendent d'un pressupost no són 1.500, són els 40.500 restants, que és on està el gruix d'uns pressupostos, i en aquest cas els pressupostos expansius, que gràcies a decisions que hem anat prenent al Parlament i a Europa, els ingressos tenen un cert creixement i, per tant, ens poden permetre donar una resposta expansiva a les necessitats socials expansives. Hem tingut com a conseqüència de la pandèmia moltes necessitats socials que s'han anat expandint, que han anat creixent, molta gent que ha patit, que cal que ajudem, que els sistemes hospitalaris els reforcem perquè hem vist com han entrat en crisi, i per tant, en aquest sentit, són uns pressupostos que responen a aquesta situació i a aquests reptes per al 2022. S'ha criticat, per exemple, que no hi hagi cap partida per a l'ampliació de l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta, almenys d'entrada, ni tampoc per a la construcció d'un nou hospital. Tornem a intentar explicar com funcionen uns pressupostos, perquè sembla mentida que encara, a hores d'ara, tinguem formacions polítiques que no saben com funciona un pressupost. Els pressupostos no són el principi d'un projecte. Els pressupostos, el govern el que fa és recollir els projectes que estan madurs per a ser executats i els incorpora pressupostàriament. Els pressupostos de la Generalitat ni els de l'Estat no incorpores projectes que no tenen encara la seva definició, perquè el repte del conseller d'Economia és que quan acabes l'any t'hagués gastat els diners que tu havies posat als pressupostos, perquè si incorpores pintes, projectes, que no tens ni pla funcional, que no tens terrenys, que no tens projecte i que saps perfectament que d'aquí 3 anys no te'ls podràs gastar, el que et passa és que quan s'acaba l'any no t'has gastat els diners. I passa el que passa al govern de l'Estat, que allò que ha pressupostat per a invertir a Catalunya no acaba gastant-se més que el 30%. Per què? Perquè no hi ha projectes redactats. Què s'ha de fer en l'Hospital de Tortosa?
fer el pla funcional. Si es decidís que s'han de posar, que es vol fer un hospital nou, fan falta terrenys. Els terrenys s'hauran de fer requalificacions urbanístiques, 2 anys, en el millor dels escenaris. A partir d'aquí, una vegada saps on has de construir, has de fer el pla funcional, després has de fer la redacció del projecte. I quan és tot això fet, comencen a aparèixer els diners al pressupost. L'altre és fer demagògia i és afrontar els temes des d'un desconeixement profund de com funciona la tècnica pressupostària. Per tant, què s'ha de fer en l'Hospital de Tortosa? Aclarir-nos què és el que s'ha de fer. Fer el pla funcional. Una vegada estigui el pla funcional, si s'ha decidit ampliar, doncs, fer el projecte executiu. Si s'ha decidit fer un nou hospital, terrenys, requalificacions urbanístiques. D'aquí 2 anys, quan tot això estigui fet, llavors haurem de sentar-nos amb el Departament d'Economia i dir-li, ara ha d'aparèixer la partida. Per exemple, en l'ampliació de l'Hospital de Tarragona. Ampliació de l'Hospital de Tarragona. Aneu a l'annex d'inversions reals i trobareu una partida que diu ampliació de l'Hospital de Tarragona. No nou Hospital de Tarragona, com algú diu de forma volgudament desdibuixada. Vas a l'annex d'inversions reals i trobes l'ampliació de l'Hospital de Tarragona. Per què està allà? Perquè ja està el projecte redactat. Si no estigués el projecte redactat, no estaria. Per què no està l'Hospital de Girona? Els pressupostos, aquesta setmana hem tingut un debat intens sobre la qüestió del Parlament, perquè no hi ha projecte redactat i per tant no apareix l'Hospital Trueta de Girona als pressupostos. Els pressupostos funcionen d'aquesta manera. L'altre és fer volar coloms. Si avui el govern de la Generalitat posés 100 milions d'euros per a fer un hospital a Tortosa, sortiria molt barat. Arribaríem a final d'any i no s'hauria pogut gastar. Per què? Perquè per a gastar els diners necessites 2-3 anys de faena. Per tant, on hem de dedicar-nos i on ens hem d'arromangar és en definir des del territori, conjuntament amb el Departament de Salut, què és el que s'ha de fer i, posteriorment, anar facilitant els mecanismes perquè algun dia puguem arribar al final del camí. Plantejar, de dir, és que encara no hem arribat al final del camí. Bueno, primer comencem a caminar i comencem a aclarir-nos, perquè si com a territori estem encara donant-li voltes a com ho hem de fer, doncs, allà on sí que ho tenen clar, doncs, ja han fet els seus passos i per tant arriben a tenir-ho pressupostat als pressupostos. Fa un any que el govern i en aquest cas l'exconsellera Alba Vergés i l'alcaldessa de Tortosa van signar un acord, un conveni de col·laboració. Durant un any no hi ha hagut temps per a fer res, per a que no hi hagi cap reflex al pressupost? S'ha fet molt de via, s'ha fet una redacció d'un pla funcional, s'ha treballat per trobar-hi les sortides als problemes que té aquesta ubicació i hi ha hagut un canvi de govern. Al mig del canvi de govern hi ha hagut una proposta de replantejar la solució i a partir d'aquí s'han parat les màquines, com bé sabeu, i se torna altra vegada a la casella de sortida. Tornem a analitzar quina és la... Sembla allò el dia de la marmota, no? Sembla que estem al 2006 quan la consellera Angeli i Joan Sabater anaven a penjar un cartell. Al cap de 4 anys van tornar altra vegada a penjar un altre cartell. I en aquest territori ens agrada molt això d'anar repensant les coses, mentre que altres territoris van per feina, ampliació, de l'Hospital Joan 23 de Tarragona, ampliació i per feina. Hem de fer els deures aquí i s'han de tancar les reflexions el més ràpidament possible. A mi em sembla molt bé debatre i reflexionar, però només cal una vegada. Des del 2006 que estem debatent i reflexionant i anem donant-li voltes i des del 2006 han passat 15 anys. I han passat 8 anys de consellera socialista, han passat un munt d'anys de consellers de Convergència, consellers d'Esquerra, i tornem a estar-hi altra vegada al 2006, sense moure'ns del lloc. I al final l'experiència el que et diu és prenem una decisió i implementem-la. Perquè si quan hem pres una decisió la posem en dubte, tornem a la casella de sortida. I això n'hem de ser conscients i en aquests moments potser hem de començar a ser pragmàtics. Una última qüestió, li volia preguntar per la situació del català a l'escola després d'aquesta decisió del Suprem de donar la raó, o de no donar la raó en aquest cas a la Generalitat. Queda tocada la immersió lingüística? Hi haurà
hi haurà canvis o hi haurà un desacatament per part de la Generalitat, una desobediència també per part de les direccions dels centres? Queda, òbviament queda tocada, és una decisió absolutament política, com vostè ha acostumat al sistema judicial espanyol. Els jutges el que han de fer és interpretar les normes, i aquí el que fan els jutges és inventar-se noves normes. A cap llei, que és la feina que li correspon als jutges, identifica quotes, ni identifica quines han de ser les quotes. Mm-hmm. I aquí els jutges espanyols s'autotorguen la funció de la tercera cambra parlamentària. I ells són els que defineixen les lleis, cosa que no els ho correspon. Evidentment, en aquestes sentències queda tocat el sistema. En la conjuntura actual d'un diàleg més o menys fluid entre el Departament d'Educació, entre el president Aragonès i el president Sánchez, en el context actual, aquesta situació la salvarem. I a partir del diàleg estem convençuts de que aquesta sentència no s'executarà. Ara bé, sabem que els contextos passen i les sentències queden. I si d'aquí 2 anys a Madrid, en lloc d'haver un govern de Pedro Sánchez o en lloc de que la Generalitat hi ha un govern de Mel Pere Aragonès al capdavant, i aquesta conjuntura actual d'un cert clima de aturada de les hostilitats i de diàleg s'acaba, o per un costat o per l'altre, la sentència allà està. I si a Madrid apareix un govern del Partit Popular i Vox demanen que la sentència s'executi, doncs tindrem un problema molt greu per al sistema educatiu del nostre país. Per tant, intentarem i estem convençuts que durant els conjuntura actual salvarem els mobles i no haurem de passar en una situació de pas enrere amb el sistema educatiu. Però, evidentment, quan canviarà la conjuntura, que és possible que algun dia canvie, podem trobar-nos en una situació molt, molt complicada. Lluís Salvador, diputat d'Esquerra, moltes gràcies per vindre avui a la primera columna a Canal 21 i fins la propera. Que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres.